Bé, tenim una situació sense precedents i és que tothom és al seu puesto 5 minuts abans l'hora. Bona tarda. Aleshores fem una cosa sense precedents que és començar abans l'hora. Ja és una cosa, normalment comencem amb molt de retard. Bona tarda a tothom. Benvinguts a una nova edició del Dijous Europeu. Hi ha vostès que són a la sala i després hi ha tot un món per internet que ens observarà una mica de decalatge temporal per la càmera aquesta. És a dir, no ens facin dir bestieses massa grosses perquè després se sabrà i quedarem malament. Tenim aquí novament un excel·lent amic, si no sacrificaria tan sovint per ajudar-nos amb aquest cicle, però gran coneixedor del tema d'avui, Eliseu Oliveres. El tema d'avui és la política migratòria, no sé si política entre cometes, probablement, el desori migratori, potser millor, de la Unió Europea. Eliseu Oliveres és periodista, és llicenciat en Història, fill de Figueres, va començar la seva carrera a la revista Canigó i després al Periódico, va estar responsable de l'Internacional i després va estar el referent, i penso que no és per donar-li sabó perquè és així, el referent de la premsa espanyola a Brussel·les, si més no perquè l'únic que sabia una mica com anaven les coses. Els altres mitjans anaven succeint-se als corresponsals amb més o menys traça, però qui coneixia veritablement i que tenia unes xarxes de molts anys d'haver-les vestides era l'Eliseu, raó per la qual, o una de les raons per la qual li van donar el Premi Salvador de Madariaga de Periodisme i també té el Premi Ernesto Dina a la trajectòria europea. Fa 2 anys, oi? 2 anys que ha tornat aquí al Born, un any i mig, després es rodar al Born i segueix escrivint, gràcies a Déu diria jo, perquè jo cada vegada llegeixo menys els diaris, però els articles de l'Eliseu sí, al Periódico, el trobaran al Periódico mateix i també al seu blog on els penja una mica de retard per no fer competència al seu mitjà i l'adreça al seu blog la trobaran al peu de l'anvers del full de fets. Haig de demanar perdó per la part en blanc del full de fets, que no és pas culpa meva, de fet havia de venir el senyor el nom del qual he deixat perquè consti, que és el senyor Felip Roca. El senyor Felip Roca era, quan vam quedar que vindria al desembre, el director de la Direcció de Solidaritat i Cooperació Internacional de l'Ajuntament. Amb el nou consistori aquesta direcció ha canviat de nom, ara es diu la Direcció de Justícia Global i Cooperació Internacional. El director també ha canviat i aleshores fa un dia i mig, és a dir, sí, avui és dijous, dimarts, em va arribar un correu electrònic dient que malauradament el nou director no podia pas venir i que per tant no vindria ningú, punt. I jo he intentat a més que vingués algú de l'Ajuntament perquè ens expliqui una mica quines són les implicacions pràctiques de tot aquest desori migratori, però no ha estat possible. Aleshores jo m'he ofert a dir alguna cosa per complementar el que dirà l'Eliseu i m'ha dit que millor ho deixem estar i que ell xerrarà una mica més d'estona. La cosa, el format avui no serà de 15 minuts i que després cau la guillotina, sinó que parlarà el que consideri convenient i el que tots vostès consideren convenient ja saben que passats uns 20-25 minuts hi poden interrompre. Llavors jo ajudaré amb el micro perquè es puguin fer sentir. I ja no xerro més, ja som a l'hora, ja he esgotat els 4 minuts que portaven d'abans i dono la paraula a Eliseu Oliveres. Moltes gràcies. Hola, bona tarda, no sé si se'n sent bé, sí. Gràcies per haver vingut. Bueno, el plan és parlar una mica de la crisi aquesta que hi ha dels refugiats que ja dura un any a la Unió Europea i la situació que s'està convertint en insostenible. Primer de tot els voldria dir alguna xifra, recordar, estan a la part de darrere del paper aquest que ha fet, perquè vaig fer un resum perquè les tinguessin a mà. Llavors l'any passat van arribar més d'1 milió d'immigrants i refugiats a través del Mediterrani només. Això són dades de l'Organització Internacional per a les Migracions i el repartiment d'on van arribar són 846.000 a Grècia, 153.000 a Itàlia i uns 3.800 a Espanya per la part sud. Aquesta xifra no és l'única, aquestes xifres s'han de sumar diversos milers de refugiats més que han arribat per l'anomenada ruta àrtica a través del nord de Noruega, Suècia, Finlàndia i des del territori rus. Són aquella gent que s'ha vist en algun informatiu que travessen la frontera en bicicleta encara que estigui nevat. I després desenes de milers de kosovars i albanesos i d'altres països dels Balcans que han demanat asil també l'any passat a Alemanya. Els principals països d'origen d'aquests refugiats i migrants que han arribat l'any passat
són principalment sirians, són 463.000 venen d'aquest país, uns 186.000 venen d'Afganistan, hi ha 63.000 més que venen d'Iraq, són xifres arrodonides, 38.000 d'Eritrea, 23.000 de Pakistan i 20.000 nigerians, per dir els principals grups. Totes aquestes són dades també de l'Organització Internacional per a les Migracions, que fa un control metòdic del problema. La crisi, malgrat l'hivern, ara que estem a ple hivern, no s'ha aturat. Des de principis d'aquest any, del gener fins al 23 de febrer, és a dir, els primers 54 dies de l'any, hi han arribat més de 110.000 persones a través del Mediterrani. D'aquestes, 102.000 i pico van arribar a Grècia i les altres 7.500 a Itàlia. Això per les xifres. Per què està passant això ara? D'alguna manera, la UE ara està pagant la factura, o la història li passa la factura dels seus greus errors passats en política exterior, tant de la UE com dels seus països. A veure, en primer lloc, els 35 anys d'intervenció fallida a Afganistan, des del suport inicial a Al-Qaeda i als extremistes islàmics per lluitar contra l'exèrcit soviètic, fins la recent i fallida intervenció de la OTAN, que ha deixat un país malmès, amb un govern corrupte i amb els talibans i altres grups extremistes com Estat Islàmic fent la seva per tot el territori, el qual provoca molta gent fugir en busca d'una esperança de vida millor, com mínim d'una esperança de no perdre la vida. L'altra qüestió, la invasió d'Iraq del 2003, amb el suport espanyol, a part evidentment del britànic i l'americà, i en bona part dels països europeus. Això també ha deixat un país, ara estem del 2003, doncs 13 anys després, ha deixat un país també fallit, en runes, immers en una guerra sectària religiosa entre sunis i xiís, i la transformació de l'antiga Al-Qaeda Iraq en l'estat islàmic, i tot això, a més, ha contagiat el conflicte de Síria i l'ha agreujat. Un altre focus, un altre problema que ha contribuït a aquesta crisi migratòria és la intervenció militar a Líbia que va fer l'OTAN el 2010 per ajudar a fer caure el Gaddafi, que ha deixat també el país sumit en un caos perquè no hi havia cap pla, ni el més mínim, ni l'estratègia pel dia després de la caiguda del règim per construir un estat estable en el que pogués conviure la població. El país ha quedat en mans de milícies que fan el joc als traficants de persones i això és el que provoca que tanta gent arribi a través del Mediterrani central cap a Itàlia i Lampedusa. Síria és el gran problema. La política de vaivens que ha mantingut la UE amb Síria i que ha agreujat la guerra civil en lloc de resoldre-la. Primer de tot, cortejant el tirà de Damasc, el Bashar al-Assad, com havien fet abans els europeus amb el Gaddafi i com fan ara amb els règims brutals i mitjavals d'Aràbia Saudí. Bashar al-Assad, en els anys 2000, havia sigut rebut amb tots honors per Blair a Londres i també pel senyor Sarkozy a París, al Palau de l'Elisi. Quan esclata la revolta, la reacció inicial de la UE és molt tíbia i lenta i deixa tot això que els extremistes islàmics acabin segrestant una inicial revolta popular democràtica. Amb el capítol de Síria. En el 2012 un altre problema és, en el 2012 els europeus i els americans desestimen unes propostes de negociació de pau que fa el Kofi Annan com a enviat especial de l'ONU i també fa Rússia a través d'Ahtisaari, l'expresident finlandès. Per què les desestimen? Perquè pensen que llavors hi havia unes grans ofensives dels diferents grups de les milícies i estaven convençuts que el règim anava a caure. Una percepció falsa que és el que ha dominat tot per la part europea tot el conflicte, és a dir, una percepció falsa de la realitat. Un altre problema és que la UE, quan dissenya la seva política cap a Síria, com deia, es basa en aquestes visions fictícies que no recoleixen la realitat, com un dels temes estella és els famosos rebels moderats, que els Estats Units va haver de deixar d'apagar el programa perquè no servien per res, les armes acabaven amb els extremistes.
apenes hi ha rebels moderats i les coalicions milicianes que estan fent front al règim estan dominades per grups extremistes. Són el Front al-Nusra, que és la filial d'Al-Qaeda a Síria, els extremistes salafistes de Ar-Sham, que són també uns altres radicals, però no estan, els Estats Units no els ha acabat de ficar mai en una llista d'organitzacions terroristes, amb la qual fan jugar aquesta carta, i després evidentment Estat Islàmic, que controla un terç del territori. Un altre error que ha tingut durant tota aquesta crisi la Unió Europea i que no ha ajudat a resoldre-la és que no s'han tingut en compte en cap moment els interessos geoestratègics russos. Rússia té una base naval, l'única que té al Mediterrani a Síria, i una base aèria, i evidentment no estava disposat a perdre cap d'aquestes bases amb una caiguda del règim i l'instal·lació d'un estat islàmic. Però sobretot el que li feia por de la instal·lació d'un estat islàmic a Moscou és el risc de contagi des d'allà cap al Caucas i cap als territoris de les repúbliques orientals russes. I després, com últim, en l'acumulació d'errors, perquè sí que ha sigut una acumulació d'errors total, europeu, és que s'ha tolerat, sense preocupar-se massa, l'aposta jihadista que han fet del suport als grups més extremistes i inclús Estat Islàmic, suposats aliats nostres com són Turquia, que està a l'OTAN, i Aràbia Saudí i Qatar. Una altra causa que facilita aquesta greu crisi de refugiats que està travessant Europa és també la política fallida cap a Àfrica en matèria de desenvolupament, la política europea, i de suport a règims corruptes i més aviat saquejadors. Això què ha facilitat? L'expansió d'Al-Qaeda Magreb islàmic en tota la zona del Sàhara i el Sahel. El sorgiment de Boko Haram a Nigèria, que també inicialment lluita contra la corrupció, després es radicalitza. Dels Al-Shabaab somalís, extremistes també islàmics. Ha generat una acumulació d'estats fallits o semifallits. Somàlia, Mali, Nigèria, un país que és incapaç de combatre un grup terrorista i que ha de recórrer inclús a mercenaris sud-africans que actuen de nit perquè no se'ls pugui filmar. Guerres civils encobertes o semi-encobertes, Sudan, que ha durat molt i torna a ser vigent, no fa massa d'haver-hi un assalt a un campament de refugiats amb molts de morts. La República Centroafricana, que inclús hi ha tropes europees a la capital per protegir unes zones, uns barris només. I després la falta d'expectatives, tot això crea una falta d'expectatives molt greu a la població africana que fuig de la violència, la repressió i la pobresa i s'aventura amb aquests viatges a travessar el Sàhara amb grups d'aquests criminals organitzats i després patir les conseqüències, els maltractes també que fan les milícies islàmiques a Líbia i embarcar-se cap al somni d'una Europa millor. Un altre problema que s'ha de tenir en compte és l'explosió demogràfica africana. D'aquí al 2050 Àfrica doblarà la població fins a arribar a 2.400 milions. Amb això afegirà més pressió encara de necessitat de gent que voldrà fugir cap a Europa. I després, com últim punt de les causes de per què tot això s'ha agreujat tant aquest any, hi ha una manipulació clara de la crisi dels refugiats per part del govern i de la presidència de Turquia, perquè així, per una part, es fa indispensable per intentar frenar aquesta crisi i amb això aconsegueix que la Unió Europea calli qualsevol crítica a la seva política autoritària, les detencions massives de periodistes, d'acadèmics, els bombardejos a les ciutats kurdes, bombardejos en tancs, i també li permet obtenir favors econòmics i polítics, com rellançar les negociacions d'adhesió que estaven mortes, la promesa de suprimir el visat als ciutadans turcs aquest any, i ara de moment hi ha 3.000 milions promesos, que pels turcs només és per començar a parlar. Tot això, tota aquesta situació, a més, la UE s'hi plega, malgrat que el règim està donant suport material i financer als extremistes islàmics que suposen una amenaça per a la seguretat europea. Els problemes, com s'afronta la crisi? El primer problema de tot que hi ha és que els
dirigents europeus es plantegen aquesta crisi des del principi, l'any passat, quan va començar a créixer el nombre si us en recordeu, a la primavera, que era bàsicament llavors Itàlia, que arribaven des de Líbia, com un fenomen puntual, passatger, sense tenir en compte, com ja va advertir en aquell moment la ministra europea d'Afers Estrangers, l'alta representant Federica Mogherini, que això és un problema de llarga durada que està per quedar-se i que Europa ha d'assumir que això no desapareixerà, sinó que seguirà. Però, per consideracions de política nacional, cap estat ha volgut assumir-ho. Llavors, la majoria dels estats, Europa està obligada, per les seves pròpies normes, que s'ha dotat, a acceptar els refugiats, però la majoria dels estats no accepten això. I això és el que ha conduït a presentar solucions fictícies que no resolen el problema i després ha demostrat un greu problema de solidaritat entre els estats. Perquè els únics països que han acollit realment refugiats en xifres importants, tant en termes absoluts com proporcionals a la seva població, són Suècia, que l'any passat en va acceptar 163.000, Alemanya, que n'ha acceptat més d'1 milió, Finlàndia, més de 32.000, Àustria, sembla que són més 90.000, i Dinamarca, més de 21.000. Dels 160.000 que els líders europeus es van comprometre a redistribuir entre els 28, països de l'UE, quasi mig any després, només se n'han recol·locat 500, segons les dades de la Comissió Europea. Espanya havia recol·locat 18 fins fa un mes, no sé si n'ha acceptat algun més. Llavors, tots els plans que han anat anunciant successivament a diferents cimeres que se n'han fet un pilot només sobre aquest tema i en tenim un altre amb els turcs el 7 de març i una altra europea a mitjans de mes, tot han sigut mesures poc realistes que no solucionaven res perquè evitaven assumir els refugiats i només pretenien enviar un missatge de tranquil·litat a la població dient que es feia alguna cosa. Primer van ser els plans per acabar amb les màfies del tràfic de persones, si us en recordeu va haver-hi molt bombo i platillo d'això, però esclar, aquestes màfies operen en uns territoris on la UE no té jurisdicció i poca cosa ha fet i ha aconseguit fer, màxim quan la pròpia UE i els seus països són incapaços d'acabar amb les màfies de l'esclavatge sexual que operen dintre la pròpia UE, on sí que hi ha jurisdicció. Després van començar a ser les patrulles navals i fins i tot ara hi participarà la OTAN, però esclar, aquestes patrulles no poden ensorrar els barcos, ni poden fer-los tornar enrere perquè estan fent aigues, vull dir que només els hi quedarà més remei, com fins ara, de salvar la gent per evitar que mori més gent en el mar, que mor molts. Ara són la reintroducció dels controls de fronteres, s'està matant l'Europa de Schengen sense fronteres interiors, l'establiment d'uns centres de selecció on s'han de prendre les dades de tot i en teoria retornar immediatament els que no siguin demandants d'asil fidedignes, que ells en l'argot en diuen hotspots, i la tornada als principis del conveni de Dublí, que no pot funcionar perquè transmet que la demanda d'asil s'ha de fer i s'ha de tramitar i el demandant s'ha de quedar en el primer país que entra a la UE, amb la qual això implica una càrrega que no pot suportar un país com Grècia amb 11 milions d'habitants escaig de digerir una arribada com de quasi 1 milió de persones l'any passat. I ara l'última esperança en què s'agafen tots els líders europeus és que Turquia impedeixi als refugiats arribar a les barques i passar la frontera. Això ja hi ha hagut 2 trobades d'això, hi ha hagut promeses que es faria, es van fer alguna detenció massiva de pobres refugiats, uns centenars que van enganxar per demostrar que feien alguna cosa, però el ritme de 3.000 que estan arribant al dia a les illes gregues demostra que no es fa. Ara el dia 7 torna a haver-hi una nova cimera dels 28 amb el turc per intentar resoldre, per demanar-li que faci més, prometre-li més coses i comprometre la UE
amb ells la UE en teoria es comprometerà a assumir com 250.000 anuals que redistribuiran, però també això és dubtós perquè si dels 160.000 que van acordar només se n'han distribuït 500, l'altre també serà paper mullat. I l'altre que li demana al turc que tots els que arribin se'ls hi puguin tornar immediatament via ferri. Veurem això, però de moment estan arribant, malgrat l'hivern, el mal temps, el fred glacial que fa el mar en aquestes èpoques de l'any a la zona de l'Egeu, estan arribant més de 3.000 persones cada dia a les illes gregues. Un problema que ha provocat un rebuig dels estats i assumir refugiats és l'hostilitat, el clima d'hostilitat que hi ha cap als immigrants i refugiats a la UE. En els immigrants se'ls està fent servir de cap de turc de forma interessada com a culpables de tots els mals i les carències per desviar l'atenció dels verdaders culpables de la crisi, de que no hi hagi prou llocs de treball i de les carències dels serveis públics. Primer és la crisi del sector financer, els 30 anys de rebaixes d'impostos a les grans empreses i a les persones amb més ingressos i les successives retallades als serveis públics i a la protecció social que s'han adoptat a cada país seguint les recomanacions de la Comissió Europea. Un altre factor que contribueix a la mala propaganda dels immigrants i refugiats entre la població és el fracàs de la política d'integració dels immigrants, principalment els d'origen àrab i musulmà. No es produeix tant en altres comunitats. Per què ha fallat aquesta? Primer, per les pròpies retallades de tots aquests anys en educació i serveis socials que ha fet més difícil aquesta integració. Un altre error greu que ha fet Europa és tractar aquests immigrants no com a persones individuals, sinó com bloc, com una comunitat. I mantinguent la relació entre aquests no individualment, sinó a través del representant religiós d'aquesta comunitat, que a més és la persona més conservadora, independentment de si molts d'aquests eren creients, no creients, practicants, no practicants. És com ara aquí, ningú de vosaltres li semblaria normal que les relacions entre vostè i l'administració tingués que passar, per exemple, pel rector de la parròquia. No és el camí. Llavors, això és el que ha contribuït també a comunitaritzar aquest problema. Un altre impacte greu que ha dificultat la integració de la comunitat musulmana és la difusió del salafisme, una visió molt extremista de l'islam que finança Aràbia Saudí amb mils de milions cada any per tota Europa, finançant mesquites, centres corànics, repartiment llibres que fan una apologia de la jihad violenta, etc. a tota Europa. I és una ideologia que fomenta, que és activament un rebuig actiu dels valors europeus, que fomenta la no integració i la no participació a la comunitat, en les comunitats així occidentals i un autoaïllament d'aquestes comunitats. I després l'últim factor que també contribueix a una mala premsa d'una part de la població, que és la musulmana, ha sigut per l'enquistament d'uns comportaments inacceptables de cara als valors europeus que s'han tolerat per interès polític, perquè molts d'aquests musulmans estan nacionalitzats i voten, molts països com a França, Bèlgica, i en nom d'un comunitarisme i un multiculturalisme mal entès s'ha deixat passar. Llavors això ha anat creant un caldo de cultiu. Ara ja, aquests dies, hi ha hagut tota la polèmica de les agressions sexuals a l'estació de Colònia per la nit de fi d'any i en altres llocs, però això no és nou. A París, per la nit de fi d'any, ara jo fa anys que no l'he passat allà, però en els camps elisis, que és on se troba tothom de cara allà en l'Arc del Triomf, has d'estar empenyent a les pandilles de jovenets àrabs que intenten tocar el cul i besuquejar les noies. I a mi m'ha passat quan jo havia anat amb la meva dona i anava amb mi. I a Bèlgica, per exemple, que hi ha una comunitat musulmana molt important,
fa 3 anys, Sophie Peters, una estudiant que estava acabant cinematografia, estava tan cansada de les agressions verbals, toquetejos, a plena centre de la capital d'Europa, a ple dia, que va fer un documental amb càmera oculta i com es veu que va passejant pel centre de la ciutat al migdia i el que menys li diuen és de puta bruta, salop, xien, alguns l'intenten portar a un hotel, tot això es pot veure, el documental està penjat. Vull dir que s'ha deixat, aquí a Espanya mateix va haver-hi un conflicte que un imant feia una cosa a una família perquè no se sometia als dictats i ella treballava per un ajuntament d'aquí a la perifèria de Barcelona i l'Ajuntament, en lloc de defensar a la seva treballadora, va donar suport a l'imant per tenir la comunitat tranquil·la. A Molenbeek, per exemple, ara que està de moda, que és un dels barris de Brussel·les, és com un ajuntament, però per nosaltres seria un barri, seria com... són 80.000 persones, més o menys. Aquest és bàsicament de comunitat musulmana. Aquí, per exemple, que és d'on han sortit la majoria dels últims atentats a París, on tenien les bases, etc. S'ha posat de moda últimament. Aquí també hi havia un alcalde socialista que, com depenia molt dels vots d'aquesta comunitat, era un laissez-faire, llavors havia fet acords fins a aconseguir que tots els botiguers que eren jueus van acabar marxant i després allò era la casa toca més roque, com s'ha vist que hasta la policia belga tenia localitzat un dels sospitosos d'allà i no va intervenir la nit i se li va escapar i no sabia que hi havia aquelles cèl·lules, encara que era una mica entre la comunitat periodística se sabia que allò era un cau de jihadistes. Tots aquests fenòmens han creat aquesta hostilitat cap al refugiat i emigrant i una certa islamofòbia. Ara, malgrat això, hi ha un problema. Europa necessita migrants perquè la baixa tassa de natalitat i l'envelliment de la població europea provocarà que la població en edat laboral, és a dir, la població activa, disminueixi d'aquí al 2020 en 7,5 milions de persones. El procés s'accelera a partir del 2020, segons un informe recent de la OCDE i de la pròpia Comissió Europea. Sense aquests immigrants, la UE perdrà impuls econòmic i població activa i iniciarà un declive imparable econòmic. Espanya mateix ha perdut 500.000 de població activa només des del 2010, és a dir, fa 5 anys. I ara que hi ha hagut les negociacions de la recent cimera per al tema dels britànics i que una de les qüestions eren els immigrants, en aquest cas eren immigrants de la pròpia UE, tot s'ha basat en dades falses, perquè els immigrants, el Cameron, el primer ministre britànic, ho plantejava com que allò era una càrrega insuportable per l'administració de la Seguretat Social britànica. Però totes aquestes dades són falses i és públic que són falses i el sorprenent és que ni la Comissió Europea ni els altres líders l'hagin qüestionat. Hi ha un informe econòmic fet pels economistes Dusman i Fratini de l'University College of London, que es va publicar l'any passat, que era l'efecte fiscal de la immigració al Regne Unit, i aquí es va demostrar amb dades empíriques que des del 2001 els emigrants europeus, els que venen de la UE, lluny de suposar una càrrega per l'estat britànic i per la seva seguretat social, han aportat un ingrés net, és a dir, les cotitzacions, els impostos que han pagat, deduïdes les ajudes i que hagin pogut rebre, net de més de 25.000 milions d'euros. Aquest mateix informe també detalla com que inclús als països de l'est els immigrants aporten un 12% més del que reben de l'Estat en el cas britànic. Vull dir que els immigrants no suposen una càrrega, això és una ficció. El problema que genera que tenim ara a Espanya i a altres països
no és un problema de que els immigrants fan serveis públics, sinó que s'ha perdut capacitat de recaudació perquè s'han baixat molt els impostos. Les grans empreses, per exemple, les grans empreses de l'IBEX, telefòniques, paguen un 5% dels seus beneficis nets a Hisenda. El tipus teòric és un 25-30%, però només en paguen un 5%. Els tipus dels impostos han baixat, per exemple, fins aquí a Espanya, ara baixa el marginal al 45 o 42. Fins fa poc estaven al 50 o 50 i pico. I quan diuen no, els impostos, rebaixen els impostos perquè això ajudarà més a créixer l'economia. Però això és fals. Hi ha un informe que ha fet recentment al Congrés nord-americà, que és poc sospitós de ser socialista i roig, en el que es va estudiar tot això i es va demostrar que les rebaixes d'impostos no han contribuït al creixement econòmic, especialment totes les rebaixes que es fan a les persones amb més ingressos, però que no hi ha cap inclús si la història econòmica el que ens ensenya és tot el contrari. La gran període de creixement econòmic que ha tingut el món occidental, que és després de la Segona Guerra Mundial, es basa precisament en uns tipus d'impostos molt alts, que arribaven al 70% a la renta i superaven el 50% a societats. Per què funcionava així? Perquè a través d'aquests impostos es convertia en un motor de redistribució econòmica que ajudava a generar una demanda i a mantenir l'activitat econòmica. Quan comença la rebaixa d'impostos a partir de finals dels 70 és quan comença els nivells de creixement són cada cop més baixos. Vull dir que, però sobretot els immigrants, i aquí en Espanya hi ha hagut estudis recents que també ho deien, aporten més del que xupen del sistema de seguretat social. Ara, si volen fer preguntes, fer una presentació. Voldria dir potser que aquesta setmana mateix Amnistia Internacional i altres organitzacions han criticat un cop més Europa, un dels llocs més rics del món, amb 500 milions d'habitants, que faci aquesta política de no rebutjar i de moment s'han queixat perquè Alemanya ha absorbit tot, però Alemanya tampoc pot absorbir ella sola 1 milió de refugiats cada any, perquè això també li generarà, encara que són 80 i pico milions, una tensió. Però esclar, salvo aquest incursitat, els altres, res. I Grècia i Itàlia estan allà digerint-ho. I el problema que pot haver-hi, i ara que aquests dies s'estan prenent decisions de tancar les fronteres balcàniques, és que Grècia s'acabi convertint en un gran camp de refugiats, en un país que està en recessió una altra vegada, que té una tassa d'atur del 25%, amb un 36% de població en risc de pobresa, que ha vist retallades les seves pensions del 20% els que cobraven menys 700 euros al mes, fins al 50% els que en cobraven més, que apenas hi ha seguro d'atur. Vull dir, aquest país no pot digerir una acumulació amb el que portem ara d'any. Sembla que ja hi ha com 20.000 persones mig bloquejades a Grècia que no poden pujar cap amunt, perquè els països balcànics, Macedònia ha tancat la frontera pràcticament i només accepta iraquís i siris mentre Alemanya els accepti, però així com abans els deixava passar, ara demana un document oficial d'identitat i un passaport en regla i papers conforme han passat pel registre grec, cosa que hi ha gent que no té aquests papers. Però esclar, es considera, abans d'ahir, per exemple, Alemanya va tornar 150 persones cap a Afganistan, un país on cada any hi ha 6.000 o 7.000 morts civils, es considera un país segur. Bé, apologia a l'immigrant. No, apologia no, explico que és una realitat, és que no desapareixeran. El problema és que per més que vulguem pots posar patrulles i deixar que la gent s'ensorri i s'ofegui, però
Ara en parlarem. Jo personalment penso que hi ha un element racista claríssim i que no és casualitat que hagin tornat gent a Afganistan i no a altres països on la gent és més blanqueta, però això potser també en parlarem. Això perquè el govern va acceptar-ho. En teoria han tornat voluntàriament, va dir el ministre alemany, però no sabem massa això, que els han comprat. Bé, com no tenim un altre ponent amb el qual es pugui barallar l'Eliseu, compto amb vostès per donar-li canya, com es diu finament. Vostè, jo passaré el micro jo mateix, perquè si no la gravació no se sentirà bé. Espera un moment i porto el micro. Sí? Moltes gràcies. Bueno, en primer lloc, moltes gràcies per la seva explicació com a expert, i precisament com a expert li volia fer dos reflexions, no? Que precisament vostè apunta aquí amb el resum, no? La qual el punt que diu la difusió del salafisme promogut per Aràbia Saudí que fomenta el rebuig dels valors europeus i no integració ha creat una hostilitat cap a l'immigrant. Bueno, és un dels factors que contribueix perquè és un reflex sobre si que no ajuda a la integració. I a més, com generalment va acompanyat d'una radicalització de mentalitats i la proliferació. Jo he conegut Brussel·les sense cap senyora amb mocador. Clar. I ara passeges per la ciutat i sembla que estiguis a Marroc. Que per això jo em pregunto que sempre analitzem els errors de les polítiques europees, de la UE, però en aquest cas de la immigració, provinent fonamentalment, si mirem les xifres, la majoria de països àrabs, Síria, Iraq, etc. D'aquest milió n'hi ha 600.000 que provenen d'aquests països. Què estan fent els països àrabs? Què fa Aràbia Saudí? Què fan els Emirats Àrabs Units? Qatar, Dubai, Bahrein, Abu Dhabi, que tenen milions d'immigrants provinents de Pakistan, de Bangladesh, de Xina, treballant allà amb economies que estan creixent doble dígit, i amb els seus germans àrabs, què estan fent? Els estan enviant cap a Europa. Aquesta és una primera reflexió que com a expert m'agradaria que vostè em donés el seu punt de vista, perquè ningú en parla d'això. Tothom parla de les polítiques europees, dels errors de les polítiques europees, però anem també a mirar el que estan fent aquests senyors que a més no són precisament països pobres. Aquesta és la primera reflexió. La segona reflexió que li volia fer a vostè és respecte a que Europa necessita immigrants. Si ho mirem des de la vessant economista, i jo també com a economista li dic que sí, però diria depèn, perquè si no podem mirar només la immigració des del punt de vista economicista, perquè aquí hi ha uns temes socials que vostè apunta molt clarament. Ens interessen immigrants només per raons economicistes si no s'integren a Europa amb els valors europeus? Ens interessen immigrants? Aquestes dues reflexions. Bé, primer amb el tema, una mica un afegit sobre el tema salafisme. Aquí hi ha un error nostre que hem deixat que Aràbia Saudí, Qatar i tots aquests financin la construcció de mezquites, financin els capellans, financin tot, i a més no sols és per l'estat aquest amb apuros de despesa, diem estalvio, els calés de fer això i l'altre, no, és que generalment països com França i tots aquests, això anava acompanyat de boniques bosses de calés per les autoritats locals per l'autorització de fer això. I per això les grans mezquites, com la de Brussel·les, estan en mans dels saudis, és un foc de problemes constant. Van haver de fer fora fa 3 anys el seu director, però només el van fer fora perquè les prèdiques eren tan bèsties antijueves que van arribar a l'orella dels israelis i no van parar fins que el van fotre fora. Però n'hi ha un altre. Però allà trobes tots, en el centre aquell corànic, tots els llibres de tots els teòrics de la jihad. Estan allà, i això és el que es va predicant. Llavors, amb el tema, ells què fan? No en volen cap dels que surten de Síria. Per què? Perquè els que surten de Síria no són prou musulmans radicals, perquè no volen estar allà sota estat islàmic, que és
la seva ideologia calcada a la saudí, és filla de la saudí, del wahabisme, que allà en diuen wahabisme, aquí a Europa s'ha generalitzat més el terme salafista, però ve el mateix, és al-Salaf, companys del profeta, al-Salaf. El wahabisme ve del nom d'Al-Babat, que era el que va expandir aquesta idea en l'Aràbia Saudí del segle XVIII, a finals del XVIII, i va provocar una guerra sectària fanàtica on s'exterminava, i fins que no van aconseguir ser derrotats a principis del XIX pels turcs, doncs allò va ser una carnisseria. Ja en aquella època ja es dedicaven a destruir santuaris, els de Kerbala, dels xiïtes, tot això. Doncs no els volen perquè aquests no són prou creients. Aquests sirians que fugen són els que no volen estar en un estat islàmic. Molts d'aquests probablement no està documentat, perquè no s'ha fet un estudi, però jo crec que molts d'aquests són antiga gent que donava suport al règim. És a dir, Síria hi ha un 70% de la població que és suní, que és la base dels grupos islamistes. Però després hi ha un sector, que és un 20 i tants %, que són alauites, que és el que ha donat sempre el suport del règim, i és on els francesos van treure la intel·ligència per formar els funcionaris com l'època colonial, que és una secta de la família xií i que pels sunís són menys que gossos, vull dir, bons per exterminar i prou. Després hi ha cristians orientals de diverses coses, drusos, xiís, tots aquests fan un 30%, que és una mica la base que ha impedit que el règim caigui, perquè hi ha un 30% de la població que sap que si els altres guanyen ells no tenen futur. Però com fins la intervenció russa el règim ara els últims mesos sí que estava molt aculat en el que en diuen el Jebel Alauita, que és la zona quasi de la costa, però ja estaven perdent, inclús hi havia atacs a l'atac, etc. Part d'aquesta gent que es veu que havien tingut negocis, molts d'ells se'ls veu que són formats, parlen anglès, vull dir que és una semi-intel·ligència o una petita burgesia. Aquests probablement eren suport del règim, és a dir, islam poc radical, poc moderat o poc creient, perquè també es veu que hi ha dones que van amb els cabells a l'aire, etc. Doncs això els saudís, catarís, tots aquests no en volen saber res, perquè més són uns països que tenen una minoria, manté un fèrreo poder i es reparteix la riquesa sobre una majoria, perquè tots aquests pakistanesos, bangladís, filipines que treballen allà, generalment allà els hi han pres el passaport quan entren, estan allà en règims de semiesclavitud. Les noies són violades i si algú denuncia acaben a la presó per denunciar-ho. Vull dir que... Però no, ells i ni siquiera estan donant massa ajuda. Ara, com consideren que el Líban no és prou fidel amb ells, els ja han començat a retallar, i aquesta setmana l'Aràbia Saudí recomanava a la gent no anar al país, al Líban, perquè era perillós, i Emirats Àrabs també ha fet una recomanació de no visitar el Líban. Inclús han tallat l'ajuda militar que li donaven al Líban. Després l'altre era... Bueno, no els envien, ells no els envien, ells fugen, a la gent, els siris aquests... No, perquè estan a Síria i ells fugen de la guerra, i si us hi fixeu, molts d'ells diuen que aquí que l'aigua era freda, que tot era terrible, però que aquí tot era horror, però aquí estava viu, i allà el més probable és que igual moria enmig d'un bombardeig, o si havia fet un comentari que és en una zona ja controlada per les milícies com l'Estat Islàmic o així, que es considerava poc religiós, però igual li tallaven el cap perquè era apostasia, que el primer que fan és a la plaça crear una plaça dels càstigs, i allà és on s'aplica la xària amb el nivell més literal i més mitjaval. La gent fuig de l'horror, dels milicians, fuig de l'horror dels bombardejos també indiscriminats de les forces del règim, que ara intenten recuperar el màxim de territori per a unes negociacions, tenir una posició de força. Fugen dels bombardejos també de l'aviació russa, que tampoc és especialment precisa, o dels bombardejos dels demés, perquè allà bombardegen també
britànics, francesos, americans, i no sabem, totes són moltes bombes de precisió, però generalment hi ha morts civils. Vull dir, la gent fuig de la por. Bueno, la segona pregunta era... sí, els immigrants, sí, però jo vull dir, aquesta gent que està arribant de... Sí, aquesta gent que està arribant de Síria, jo no crec que siguin un problema... Bueno, sempre hi pot haver-hi excombatients que tornen, però bueno, que ja són europeus, que ja tenien papers. Sempre pot haver-hi uns quants que es colen, però la majoria, aquesta gent no sembla especialment radical amb el tema islàmic. Tenen empenta, activitat econòmica, molts tenien negocis, molts tenen formació educativa, i per això Alemanya els ha acceptat, perquè Alemanya és un dels països que més té una contracció de la població activa. Clar, aquests no són tant com l'immigrant que pot fugir, l'immigrant que pot marxar de Marroc... No, jo ho entenc. Jo tinc una teoria no provada, però que estadísticament d'1 milió de persones hi ha entre un 0,1 i un 0,2% que és gent molt radical. I això, en base a estudis que hi ha hagut de mals estudis, sí, però... un 0,1-0,2% vol dir entre 1.000 i 2.000 persones. Però aquests ja els tenim aquí. Aquí a Catalunya hi ha 80 mezquites salafistes, només a Catalunya. Aquest milió han entrat en els últims temps. Sí, però els altres també estan aquí. En aquests primers mesos del 2016 n'han entrat 160.000. I aquest any n'entraran més d'1 milió a Europa. I l'any que... Llavors, jo el que vull dir és... El meu punt és el següent. Europa, pot ser tot lo solidària que cregui que ha de ser, però Europa no és la salvadora dels problemes del món, perquè ja prou problemes té Europa, no? O si no, només falta anar aquí i veure els nivells d'atur que hi ha aquí, i al sud d'Europa la situació econòmica que hi ha. Llavors em fa l'efecte que les coses les hem de veure també des d'un altre punt de vista. Aquest és el meu punt. Sí. Ara, el problema que tenim és que aquests immigrants, aquests refugiats arriben a Europa. Llavors, amb el tema aquest dels que poden ser potencialment perillosos, aquí és on entra els serveis d'intel·ligència policials, perquè tota aquesta gent se la registra, i si els serveis policials d'intel·ligència funcionessin com han de funcionar, els atacs de París no es deixin produït, perquè el principal cervell ja en el mes de febrer de l'any passat ja havia publicat a la revista de Vic, que és la revista d'Estat Islàmic en anglès, que és lliure, que tothom el pot consultar en web, que ja havia tornat d'allà, que estava a Bèlgica, que tenia un pis franc, que tenia armes, explosius, i que estava preparat per fer-los pagar als occidentals. Tot això va passar desapercebut als serveis d'intel·ligència. Això ho van detectar altra gent. Ara comença a sortir que havia estat inclús a Londres, diverses vegades. A Londres és un lloc en què et passeges per la ciutat i et filmen les càmeres com mínim 350 vegades en un dia. Però esclar, com ara s'agafen dades de tothom i s'emmagatzemenen, però en lloc de focalitzar-se la gent amb els que són realment sospitosos, hi ha un fallo amb això. Dels atemptats de Charlie Hebdo del gener de l'any passat, també el principal perpetrador, com va dir el primer ministre Valls, era conegut de la policia, el tenien fitxat com a radical. Doncs un tipus que està fitxat com a radical i tal, com es veu a les imatges, anava amb un xalec antibales i amb un Kalashnikov, va sortir de casa seva així, on en algun lloc se'l va posar. Com pot ser que una persona radicalitzada que figura en una llista de sospitosos no estigui més controlat? Perquè a més tots aquests radicals islàmics es passen el dia fent propaganda. Les aventures del cervell de París estaven a Twitter, era un tipus hipermediàtic. Vull dir, algú ha de seguir aquestes comptes, algú ha de seguir el que es publica, perquè allà hi ha molta informació. I després s'ha de compartir entre els països,
perquè Bèlgica allò era un cau i no sabien res. I Bèlgica hi ha hagut fins ara, de la part del govern i les autoritats, els serveis d'intel·ligència, una política també de laissez-faire. Si allà no fotien lius, no s'hi ficaven. Però és clar, el mateix de París és el mateix que havia preparat l'assalto aquell al tren de Thalys, que van parar 2 soldats perquè van sentir, perquè eren 2 professors, van sentir com algú carregava una arma en un lavabo. Però si no, també ha sigut una carnisseria d'una 50ena de morts, perquè imagineu-vos, amb un vagó del Thalys, un tio amb un fusell anar avançant i anar disparant fins que se li acaben els cargadors. Jo coincidint amb l'Eliseu de que la immigració està aquí, majoritàriament està venint dels països en conflicte perquè tenen necessitat de supervivència i amb tots els paràmetres que dius de que venen molt preparats, molt formats, jo penso que Europa té eines per fer una millor integració i per fer uns plans de més xoc. No tant amb seguretat, que la seguretat zero la tenim zero, ho podem veure dia a dia, fins i tot per més polítiques que es fan aquí, i també la casuística de que es descobreixen coses per pura casualitat. La policia descobreix casos d'assassinat perquè, mira, per qualsevol cosa, menys per una tècnica depurada. Però jo penso si no hem de començar a pensar en positiu i dir, bueno, escolta'm, potser que el món islàmic, en els seus punts d'origen, no fan aquesta creació d'un Consell Islàmic, perquè no ho tenen, però potser a Europa haurem de plantejar-nos crear un Consell Islàmic europeu, perquè està aquí, és una religió, és un dret que té tothom a tindre la llibertat de culte, però potser que no regulem, però sí ajudem, orientem, perquè es crea un Consell de Culte Islàmic europeu que d'alguna manera tingui una ideologia dels drets humans, dels drets de la llibertat. Per exemple, les dones poden anar vestides, escolta, no fa gaires anys aquí les senyores grans ho sabran, anaven encara, escolta, portant mocadors i tot, era una cosa cultural. Si entenem que és cultural, està bé. El cas és que no sigui una imposició, però per canviar petites coses les societats triguen molts anys. I si no comencem a posar facilitats, doncs potser és això, una creació del culte musulmà, però d'alguna manera des dels valors europeus. I alhora que s'extengui territorialment a cada lloc amb les singularitats de cada lloc. Aquí a Catalunya, per exemple, això ho tenim més o menys bé, però com tu dius hi ha 80 centres salafistes, poden ser 80, poden ser 79, no és important tant el número, sinó el fet que n'hi ha. Sempre hi haurà, mala gent hi ha també en el món cristià, en el món catòlic, però si no els donem l'oportunitat que ells es regenerin, hem de posar-hi eines. Eines vol dir també un cert control, però un control des del tutelarisme o l'acompanyament. Però no s'ho planteja la Comissió Europea, em sembla, tot això. Llavors, si no ens plantegem anar a l'arrel, podem divagar molt, la seguretat zero és impossible perquè, de fet, aquí hi ha delinqüència al sortir, podem sortir aquí fora, a les Rambles, i no ser un musulmà, pot ser un català de Vic, de la Catalunya profunda. No és tant qüestió, és qüestió de les persones. Si formem societats de les persones, tindrem persones amb més criteris i amb més valors. Potser hem de caminar cap aquí, menys tecnicisme i més valors compartits que són universals. I a Europa som referents en això, o hem creat una societat així, potser que la defensem, però també amb aquests nous reptes que es plantegen a la Comunitat Europea, perquè actuant també bèl·licament i tal, potser no sigui. El que tu dius, hem de fer l'acollida, hem de ser respectuosos, alhora hem de formar aquests senyors, integrar-los de manera que el cognom no els discrimini, sinó els integri. Han de sentir-se, escolta, tindrem molta gent que serà xinesa, amb rasgos asiàtics, o rasgos negroides, escolta, són tan catalans com tu i jo. Vull dir, i jo no sé si això realment s'està intentant treballar o penses que s'ha de treballar o no, no sé, vull la teva opinió que és experta, no sé. Bueno, amb això, clar, hi ha hagut el problema que he comentat abans, que per estalviar galers i despreocupació i perquè els saudis, és clar, és que els saudis ens compren les armes. Espanya ven armes a l'Aràbia Saudí, els britànics, els francesos, no us dic, i els alemanys, els contractes multimilionaris que cada any envien d'armament hipersofisticat, que potser un dia acabarà en mans de gent, com va passar en altres llocs, que acabaran fent mal als soldats europeus. Llavors, esclar,
hi havia una tolerància total i s'ha deixat que tota aquesta cosa escapés al control. Això és una qüestió nacional. Hi ha molts programes que es diuen contra la radicalització, però no es fa prou. Per exemple, l'únic país que no ha acceptat mai que una potència estrangera financi religions a dintre del territori, que és Noruega, que no forma part de la UE, no té el problema aquest de radicalització islàmica. L'únic problema que té un que va venir com a refugiat i que el van haver de tancar a la presó per fer masses tonteries i ara el tenen aïllat en un lloc al nord. Ells no tenen aquest problema perquè no han acceptat la financiació, però és clar, quan tu has deixat això, ara el que s'hauria de fer és precisament potenciar l'islam reformista, un islam modern, un islam que no sigui l'aplicació literal del Mahoma i del Coran, que com és la paraula de Déu ja no es pot qüestionar perquè llavors ja converteixes en un apòstata i et poden... És un problema i no es fa prou. Ara es vol començar a fer, però de moment no hi ha hagut passos. Tot i això depèn més de les comunitats nacionals. Quan va haver-hi, després de Charlie Hebdo, van començar diversos països a dir, França, Àustria i tal, van aprovar normatives que es prohibia el finançament des d'exterior i tal, però no està clar que això s'hagi aplicat. Els belgues també, com tenen un problema enorme, perquè Brussel·les un 30 i tants % de la població és musulmana i molt radicalitzada, no tots els salafistes són violents, però molts és el tancament en si mateix i el rebuig frontal dels valors occidentals, el lliure pensament, això ja ni es planteja. Aleshores, a Bèlgica, com ara s'han de tenir el problema, també han anunciat que adoptaran una normativa que només es podrà ser imam o així després de passar un control, però això només s'aplicarà a les noves mesquites, no s'aplica a les velles. I ara, arrel de lo de París, del novembre, els greus atacs, aquells que la gent venia d'allà, els cotxes havien vingut, van tornar, no va passar res, algun el van parar un control policial, però com que no estava a les bases de dades, perquè els belgues no havien avisat als francesos que aquell tio podia ser sospitós de radicalització, va passar. Però llavors ara van fer un control de les mesquites a Molenbeek i tal. De les 30 i tantes que hi havia de legals n'hi havia 3 o 4. Després van descobrir que hi havia centres culturals, esportius i tal, que eren altres focus de propaganda radical. Els francesos també van fer diversos raids després d'això a diverses mesquites aprofitant l'estat d'emergència que permetia entrar una mica a la brava, i en diverses d'elles que van trobar armament, vídeos d'estat islàmic, etc. Però esclar, això no es fa d'un dia per l'altre. Precisament tota l'ofensiva aquesta financera que va començar dels saudis quan va pujar el preu del petroli, van començar a tenir diner per donar i per vendre, clar, portem quasi 40 anys de finançament, s'han gastat desenes de mils de milions en tots aquests anys. Llavors això financen beques, financen gent per anar a estudiar allà, financen viatges a la Meca, la gent que torna, si us hi fixeu molt, molts d'aquests d'estat islàmic i gent que apareix que han pelat, després resulta que són saudis. El 2009 la mateixa Clinton, la secretària llavors d'Estat americà, amb un dels cables diplomàtics filtrats per Wikileaks, seguia queixant-se que en el 2009 que els saudis segueixen finançant el terrorisme islàmic i citava Al-Qaeda, els terroristes pakistanesos i tal. Però això anava amb un cable que es va filtrar, això es va saber perquè es va filtrar, però ells no fan res, segueixen. L'Obama va anar a rendir pleitessia quan va morir l'últim rei i va pujar el Salman. Salman era el jefe de l'Islamic Relief Worldwide a l'època de les Torres. Aquesta organització ha estat vinculada als atentats de les Torres Gemeles. Els americans hi ha un informe de 48 pàgines que està declarat secret i que no es fa públic de la investigació dels atentats, que està vinculat al paper saudí del govern del país saudí en els atentats. Això no s'ha fet públic. Algun dels representants i senadors que formen part del comitè que toca han tingut accés, però
estan obligats a no dir res, el més que han dit és que surten molt mal parats. I periòdicament hi ha campanyes demanant que aquest paper es faci públic, però clar, si es fes públic hi ha un problema, perquè l'estat americà hauria de prendre una decisió radical. No actuem perquè, esclar, els saudis no se'ls critica, nosaltres, les constructores espanyoles estan fent el tren d'alta velocitat a la Meca, constructores de diversos països fan les edificacions de... Sí. No hi ha possibilitat humana d'iniciar unes negociacions Orient-Occident d'alguna manera? Bueno, es va intentar això de les civilitzacions, però tot això és un... No, però si els saudis firmen un pilot de declaracions de les cimeres aquestes antiterroristes, però clar, això és... Sí, no, en el món musulmà hi ha, Aràbia Saudí no. Aràbia Saudí executen a un capellà que era xií i que criticava la família real, que mai va fer cap acte violent. Sí, llavors... Tot... Sí. Hi ha pensadors àrabs i tal, que hi ha diversos llibres, però aquests no se'ls dona prou suport i tot això porta temps. En canvi, l'altre són mils de milions que van. Ara ell mateix parlava de Bahrein. Hi ha tropes saudis que van sufocar la rebel·lió popular a Bahrein de la majoria xiita que demanava acabar amb la sàtrapa aquella i una mica de democràcia, i estan allà. Els saudis. Avui el Parlament demanava que es fes un embargo d'armes a Aràbia Saudí pels bombardejos a Iemen, però en aquests bombardejos hi participa subministrant suport logístic als Estats Units i Gran Bretanya, i aquests bombardejos estan provocant la mort de com mínim de 10.000 persones civils, se destrueix el patrimoni de la humanitat de Sana, la ciutat d'UNESCO, bombardegen. Curiosament, no fa massa van bombardejar precisament la casa i van matar el jutge i la seva família, un dels jutges de Iemen que es havia distingit per perseguir els grups terroristes d'Al-Qaeda, que gràcies a tota aquesta campanya militar que ja quasi porta un any a Aràbia Saudí ha aconseguit que Al-Qaeda controli una part molt important del territori i que l'Estat Islàmic s'hagi implantat allà, perquè totes aquelles matances que veiem de Iemen de les mezquites són mezquites xiís i són gent d'Estat Islàmic. I aquí a Europa, malgrat que és molt espectacular i molt trist el que va passar a París aquests anys, i aquí a Madrid fa del 2004, a Londres el 2005, no hi ha un risc zero, però malgrat tot la possibilitat d'un europeu de ser víctima d'un atemptat terrorista islàmic és baixíssima, igual que als Estats Units. Estats Units, comptant els morts de les torres, segons estadística és més fàcil que et mati un llamp que no. Als Estats Units és més fàcil que et trobis en un d'aquests lius de tirotejos d'algun boig, però és que és més fàcil morir moltíssim més fàcil morir en un accident de cotxe que no en un atemptat. Vull dir, el risc no és zero, però tampoc estem en una situació de perill imminent. Això també la gent ha de relativitzar. És terrible que passi, sobretot és terrible perquè el de París va ser un fallo molt general dels serveis secrets.
I per això aquesta hiperreacció que han tingut i ara mantenen l'estat d'emergència 3 mesos més, amb la qual si algú tenia armes a casa, explosius a casa, en aquest temps ja els ha mogut. Vull dir que ara ja per entrar als pisos a la Brava ja no trobaran res. Bé, reprenem el torn d'intervencions. Estic una mica afònica. A mi em sembla que cada vegada que parlem de migració, i ara estem parlant de polítiques europees referides a la migració, com que és un tema que d'alguna manera no es té el concepte i la idea clara, es tendeix a ficar-hi tots els conceptes, des de la seguretat, la geopolítica, la geoestratègia, etc. I a partir d'aquí es barreja tot el mal que això pugui produir amb el fenomen migratori. Jo crec que les equacions d'alguna manera s'han d'anar despejant per saber de què parlem. És a dir, estem parlant de migracions, que és una cosa ancestral, que fa 100 milions d'anys, que els nostres antepassats, que encara no eren els Homo erectus, ja anaven migrant d'aquí cap allà. I en aquests moments què passa? Que estem tornant a tancar aquestes portes que abans havien estat obertes gràcies a les creacions de les fronteres, polítiques repressives, etc. Estem entrant com en una tercera època de la trata d'esclaus, diguem-ne. De la primera que hi havia hagut amb els grecs i els romans i tots els serfs de la greva, etc. Una segona de la trata de negres, pròpiament dita, i en aquests moments parlem de la immigració com una força de treball, no com si fossin persones. I aleshores a partir d'aquí comencem a fer números de si ens interessa acollir tals o ens interessa acollir quals. Jo crec que el que s'hauria de fer és, primer, despejar les incògnites i no ficar dintre el mateix sac la seguretat. La seguretat és un debat diferent, la geoestratègia n'és un altre. I quan parlem d'immigració, tenir en compte que hi ha una cosa que és bastant antiga, que són els drets fonamentals, dels quals hi ha un dret que és el del lliure... Com es diu encara? Sí, exacte, ara estava pensant en castellà i m'havia despistat, perdoneu. A veure, la lliure circulació de les persones, aquest és un dret fonamental. Si nosaltres en aquests moments ens anem a treure voltant pels mòbils a Àfrica i no ens deixen entrar, què direm d'aquesta gent? Quina política tenen respecte? Vull dir, perquè els emigrants allà serem nosaltres, no? Vull dir, o mirem les coses des d'un punt de vista de sentit comú i per tant els drets fonamentals com el dret de lliure circulació l'hem de mantenir per sobre de tot, o altres drets fonamentals més estratègics, com és en aquest moment el lloc més difícil de tota la immigració és el Mediterrani. I resulta que Europa té unes fronteres internes i unes fronteres externes que són tots els que donem a l'aigua. I està entrant un tipus de gent que venen per unes condicions que de vegades són emigrants econòmics i una altra vegada són refugiats de guerra, que són també dos conceptes diferents. Si no tenim en compte tot això, anirem fent un globus de por de terrorisme i de tal, que ens trobarem en un període molt perillós respecte a situacions de nazisme i altres qüestions. Sí, ara estem parlant bàsicament de refugiats, de gent que fuig dels conflictes, perquè hi ha una part que sí que, sobretot dels que venen per Itàlia, hi ha una part que sí que són immigrants econòmics, sobretot els que arriben aquí a Espanya, però la majoria són refugiats de guerra, perquè ja us he dit, la majoria són de Síria. Síria és un país que ja cada dia surt al telediari, no falta explicar-ho. Iraq igual, nigerians que fugen, Boko Haram, el país també està malament. Eritrea és un dels llocs que fuig molt. Allà no hi ha tant una guerra com una dictadura brutal que ofega la gent i la gent fuig com pot. I de moment no s'ha produït una fuga de gent de Iemen, però la situació humanitària és tan greu allà
que un dia d'aquests també aquest col·lectiu, com només ha de fer un petit salt a l'estret i cap amunt, però estem parlant de refugiats, estem parlant de gent que fuig de la guerra. Llavors, Europa, ella mateixa, pels convenis que ha signat amb les Nacions Unides, té l'obligació d'acollir aquests refugiats. Passa que la majoria dels països no els volen acollir. Polònia, tots els països de l'est que estan rebent molts de fondos consideren que ells són massa pobres i no poden rebre, i després, com també hi ha un tema racista important allà, no en volen saber res. Espanya, que ha promès acollir-nos molts, no n'ha acollit quasi cap. França, que també n'ha promès acollir molts, no n'ha acollit quasi cap. Vull dir, els únics són els que us he dit. Suècia, que és el que ha acollit més, però fins a un punt que ja no pot més, perquè els 163.000 és un 1 i pico o més de la població, és un país molt poc poblat, i inclús ja tenien problemes, no tenien on posar-los físicament perquè no hi havia allotjament per posar tanta gent que ha arribat de cop, i Suècia ha sigut un país tradicionalment acollidor. Els danesos, malgrat totes les tonteries que fan, com a l'espoli dels béns que porten, també n'han acollit 21.000. Els austríacs, que també han posat una quota, també n'han acollit 93, que per un país amb 8 milions de persones també és una xifra molt alta. Però el resto no han acollit. Britànics res, que tenen l'abstenció, els irlandesos tampoc. Clar, hi ha uns països que han fet una... Si això es fa entre tots, és digerible. Si només ho fan 3 o 4, aquests hi ha un moment que no poden digerir més. I és el que estem en aquesta situació. Ara hi ha una nova cimera a mitjans de març europea que en teoria tornaran a arreglar, però és la 5ª o 6ª que fan en mig any sense que s'hagi arreglat res, perquè ja us dic, la promesa que es va arrencar amb fòrceps dels 160.000 que s'havien de redistribuir, res, 500. Aquest ritme faran falta no sé quants anys, va fer un càlcul, però amb la tira. Bueno, sí, però el problema és que tenim això, la realitat és aquesta, els governs no... Hi ha tota una part perquè acceptessin aquell acord de setembre dels 160.000, diversos països, Alemanya, França i Itàlia van amenaçar els països de l'est que ho acceptaven o tallaven les ajudes regionals. Van acceptar i no es va aplicar. I ara l'Orban ja farà un referèndum per evitar que es pugui fer un mecanisme permanent de redistribució i un cop tingui la votació del país que sortirà el que ell vulgui, ja dirà s'acollirà amb aquesta votació per no acceptar-ho. Si em permet, en aquest moment jo no voldria ser governant europeu, perquè el 90%, excepte els països nòrdics potser i les repúbliques bàltiques, jo aquí només voldria Espanya que hi hagués el còdic o la Constitució de Noruega, amb la serietat, i allà el que és fot un delicte va a la presó i la llei és dura, tal com té de ser. En canvi, aquests altres països com el nostre, tot és flexible. El ser flexible vol dir que el govern diu una cosa però després en fa una altra. Llavors, perquè aquí hi ha un altre problema, per exemple, volem que vingui aquesta gent per ser els salaris més baratos. Els governs volen ser competitius i per tant que la indústria i tots els productes siguin baratos per poder exportar. Ara, llavors jo pregunto, ho voldran els xòfers del metro i de l'autobús que cobren un promís de 33.000 euros anuals? Ho voldran aquesta gent? De cap manera. Són els primers proteccionistes i estan protegits pels sindicats, a més. O sigui, estem en un embolic tan bestial que això no ho arregla ni Déu, suposant que existís. Gràcies. Bueno, ja... Perdoni, sí, Noruega
Vostè ha vist el comportament d'aquests països escandinaus i nòrdics quan surten dels seus països, en alguns casos, i veien al sud, no es pot, comporten molt pitjor que els propis ciutadans dels països. No es pot generalitzar, no. No, exacte. Amb ells el que els motiva és la repressió que hi ha allà. La repressió. Bueno, no es pot generalitzar, però allà al cap de setmana la gent veu molt. I allà jo els he vist per terra, sí. A l'hivern la policia els ha de recollir que no es morin. Calma, sisplau, calma. Respectem els torns de paraula, són tan amables, i no parlem dels escandinaus, sinó dels immigrants escandinaus. Amb el tema de la immigració, dels sous, sí que s'utilitza per part d'empreses i tal, però això ja perquè hi ha una laxitud també amb els còdics, perquè des de la Unió Europea s'ha afavorit des de la Comissió, perquè està governada i dirigida per la gent que representa els interessos de les grans empreses, amb la directiva de serveis, de poder exportar el treballador amb les condicions de Polònia, i ara hi ha una tesis que està acabant una advocada polaca a la London Economic School, la London School of Economics, que recull precisament l'explotació brutal que pateixen els polacs a Gran Bretanya per les empreses, que els hi fan treballar més hores de les que toquen, els hi paguen menys del que els hi toquen, si es queixen s'acaba el contracte, els propietaris dels pisos per coses infames els hi fan pagar una fortuna i si es queixen els foten fora. Això són europeus. Bueno, és perquè hem deixat que tots els drets sindicals, laborals es vagin retallant una rere l'altra. Així deixem entrar 500 milions d'africans aquí? No, home, 500 milions no han entrat pas. Bueno, hi ha els que arriben, però bueno, hi ha dues possibilitats, es pot ensorrar la barca amb un vaixell de guerra o salvar-los. Llavors, si es té l'estómac perquè morin 100.000 persones cada any al Mediterrani, doncs... Eliseu, si em permets, fem aquí el torn de paraula, sí. Una palabra técnica. La verdad es que estamos con un tema enormemente sofisticado. Ni 40 cursos de matemáticas me parece que lo arreglarían de unido. Solo una preguntita técnica. En la UNESCO, ¿todos los países del mundo han firmado lo de la UNESCO, los derechos humanos? Es que es un tema que me parecía como que sí, pero no estoy seguro. No, en la ONU no todo el mundo ha firmado la Convención de Derechos Humanos. Vale. Pero en fin, Europa sí. Es que tenía la duda. No, pero Europa la ha firmado. Yo es que pienso. Y forma parte, y el tema de los refugiados forma parte de la legislación, incluso está en el Tratado Europeo, de la legislación secundaria, etcétera. Es decir, que nosotros hemos aceptado una serie de compromisos legales que ahora no queremos cumplir, y es donde se crea el problema. Jo tinc una pregunta una mica pessimista. És senzillament, hi ha la cimera aquesta el mes de març, suposem que la cimera no s'arriba a cap acord. Què passarà? Hi segueixen arribant 3.000 i suposo que a la primavera... Ara estan arribant 110.000 en menys de 60 dies en ple hivern. Condicions fatals, però inclús per la travessera del sud des de Líbia, que és molt més perillosa perquè és molt més llarga que la de Turquia a les illes gregues. Aquesta xifra s'ampliarà. Ara em sembla que els 110.000 són no sé quantes vegades la xifra que va ser l'any passat amb aquestes dades. Però bueno, tampoc encara l'Erdogan no havia deixat fer. Aquest any com mínim 1 milió o 2. Al ritme que anem poden ser 1,5 milions o així. Per això dic, el problema són, si no hi ha un sistema de repartiment que funcioni, aquesta gent acabaran concentrant-se a Grècia i faran col·lapsar el país. Bueno, Austràlia no en deixa entrar cap i els tenen en una illa tirada. Bueno, però això també suposa una violació del dret internacional flagrant. Llavors,
els riscos són el col·lapse de Grècia i l'acceleració encara més de la descomposició de la UE, al final de Schengen, que ja s'està veient. Bé, ara aquesta setmana fins els belgues han aixecat fronteres amb el control pel tema de Calais i la jungla aquella que es havia deixat, el campament aquell que es havia deixat crear allà. Si no hi ha solució, Alemanya acabarà un moment tancant la frontera, perquè ara hi ha unes eleccions regionals, depèn de com li vagin a la Merkel, que ella sempre està molt pendent dels sondejos i les estadístiques i tot això, pot acabar tancant la porta. Els austríacs només accepten 80 sol·licituds diàries i en deixen passar 3.500 diaris cap a Alemanya, mentre Alemanya els accepti. Però penseu que ja hi ha valles enmig del sud, les fronteres s'estan tancant. Han amenaçat en fotre fora de Schengen els grecs. Bueno, els grecs no hi ha cap frontera comú terrestre amb l'Europa de Schengen. Passa que això sí que si es produeix, a part de ser ja l'última humillació, perjudicarà el turisme grec, perquè el que implicarà és que aleshores els aeroports i els ferris hauran de restablir tots els controls aduaners que hi havia, de control de passaport que hi havia abans. Jo sóc pessimista, no sé el que passarà, però Europa aquest any juga al futur. Un moment, al micro. Confirmar el que estàs dient. Jo la setmana passada estava a Múnich i a l'estat de Baviera ha dit que ni uno más. Perquè estan pobrets, perquè és així, estacions de tren, parcs, jardins, aquesta és la realitat. Aleshores han dit que no poden més. O sigui, Alemanya ja ha dit prou, perquè l'estat de Baviera en aquest aspecte, Múnich ha sigut la ciutat que, com tots sabem, va obrir les portes, i això ho he vist. Aleshores, clar, vull dir, la visió no és pessimista, la visió jo crec que és realista. Europa té que dir fins a on pot arribar. Però també s'ha de preparar, és que ningú ha preparat res. A la crisi aquesta és una crisi anunciada ja, com mínim, quan van començar les primeres onades, que van ser el juny. Ningú ha preparat allotjaments, res, no s'ha preparat res. L'únic que ho ha fet ha sigut Alemanya, que va ampliar el pressupost, va donar fons extras als Länders perquè poguessin financiar això, i Espanya que van aprovar 200 milions, això no n'hi ha per res. Perquè és que no sols és l'allotjament, has de preveure un increment de metges i infermeres pels serveis sanitaris a les zones on hi ha més, has de preveure un increment de professors a les escoles perquè aquesta gent es pugui integrar, sobretot els nanos. És una cosa, clar, tot això costa calés. Sí, però val més invertir en aquests calés que no tenir un gueto després de gent inadaptada que... Però no hi ha una voluntat política, s'està veient a Europa, no hi ha una voluntat política, ja la meitat dels països, més de la meitat no en volen saber res, com si sentissin ploure, com els que els arriben són els finlandesos perquè els arriben per la ruta nòrdica i tal, els suecs per la tradició, que ara ja han tallat la frontera una mica, però esclar, els polacs no en deixen entrar ni un, els bàltics tampoc, Eslovènia els ha deixat passar, però tampoc en pot acollir masses, perquè són 2 milions d'habitants. Eslovènia és un país que és com Barcelona. Hongria, que és un gran país, en podria acollir més, encara que la gent no vol saber res perquè maltraten bastant. Però esclar, si això no es reparteix entre tots, això és el final. Perquè és que la solució és, com arriben per mar, o els deixes morir o els salves, però la teva obligació com a ésser humà és salvar-los, no els pots pas ensorrar canonades les barcasses, perquè a Itàlia ja havia tingut una operació de salvament i la van clausurar perquè els alemanys i francesos i altres països van posar en contra, dient que feia un factor crida, que només cridava més immigrants,
i es va haver de restablir després d'aquells famosos barcos que es van ensorrar amb aquells centenars de morts. Llavors, clar, la gent va dir no podia ser això. Llavors es va tornar a reinstaurar l'operació. Però abans era una operació exclusiva de la Marina italiana, que davant del primer naufragi aquell que va haver-hi a Lampedusa l'altre any anterior, va decidir que no podien deixar morir la gent ofegada al mar. Però la van haver de clausurar per pressió dels països centrals europeus. Després que va haver-hi, quan va haver-hi la gran mort, llavors, clar, l'opinió pública és com quan va passar la imatge del nano aquell pobre ofegat a la platja. Llavors allò va commoure la gent i es va crear un estat d'opinió que s'havia de fer alguna cosa, però un estat d'opinió que només s'ha produït en uns estats, que va ser Alemanya bàsicament, que va obrir les portes i va suspendre el conveni de Dublín, que obliga el que demana asil a quedar-se al país al primer lloc que trepitja terra. Però esclar, amb l'esperança fictícia de que hi hauria un suport i una decisió europea que no s'ha produït i que no sembla que es vagi a produir. I a la cimera s'acordarà alguna cosa que no s'aplicarà i allò anirà creixent. Però ara es difuminava, però ara tots els països balcans estan tancant la ruta i la gent quedarà estancada allà. Els patrons dels barcos no van a aquestes barques. Però aquests patrons no van als barcos. N'hi ha un dels immigrants que si sap alguna cosa o s'atreveix a pilotar la nau paga molt menys i és ell qui pilota. Però no hi va cap d'ells. A Líbia, cada una d'aquestes bandilles se semblava que guanyava 1 milió d'euros l'any amb el tràfic d'aquesta gent i n'hi havia diversos grups. I aquests, els que arriben, encara han sobreviscut a diverses experiències. Moltes dones han sigut violades a Líbia per les milícies islamistes que hi ha allà. Alguns no han sobreviscut. Sí, però aquestes barques venen d'Àfrica i les altres a Turquia, on hi ha evidentment una connivència de la policia i les autoritats, perquè en un país on un professor universitari firma una carta, va a la presó, no us podeu imaginar que hi hagi una red de màfia d'aquesta que operi amb un tros tan petit de costa que cada nit vagin sortint barques i ningú sàpiga enganxar-les. Perquè hi ha una sèrie de platges, hi ha altres llocs que són acantilats i per allà no pot baixar ningú, vull dir que són una sèrie de punts concrets geogràfics i si no es vigilen és perquè no es vol. Perquè això crea un problema a Europa i té Erdogan i encara té Europa de genolls acceptant tot el que demana. Encara que li van prometent els calés encara no li han donat. Eliseu, perdona, hem discutit la versió pessimista, quina seria la visió optimista? L'acord a mitjans de març ideal, quin seria? No n'hi ha cap. Optimista no en veig cap, és que ara no ho veig. No ho veig perquè no hi ha una voluntat política. La cimera de l'altre dia va ser dijous i divendres passat, la setmana passada. El que se li va donar al britànic viola la lletra del tractat, l'article 45 i 46 del tractat de funcionament, que prohibeix qualsevol tipus de discriminació salarial i no salarial per nacionalitat entre els països de la UE. I el 46 que diu que si existeix alguna norma que aquesta s'ha d'anul·lar. Malgrat això, li van donar i confien en que el tribunal, si algú planteja, com és una decisió dels 28 i és temporal, no digui res. El tribunal és imprevisible, però viola el tractat. Perquè les úniques excepcions que permet el tractat per discriminació o per no acceptar un treballador immigrant de la UE, d'un país de la UE, són d'ordre públic, és a dir, que sigui una amenaça, de sanitat pública o de seguretat.
I aquests no és per... el tema de possibles problemes als serveis públics i tal, i a més, com us he dit abans, és fals, està demostrat que és tot el contrari, que els immigrants europeus només fan que inflar les arques de l'estat britànic. Quan dos obrers van darrere d'un patró és que hi ha crisi, i quan dos patrons van darrere d'un obrer el salari puja. Bueno, ara ja no tant. Entenent que Europa posés els mitjans econòmics i la voluntat política, l'acollida s'ha de fer amb uns professionals que en aquest cas no tenim ni l'arrel comuna lingüística, amb la qual cosa tenim preparades estructures, tenim mitjans, clar, no tenim ni professionals a vegades pels que ja tenim aquí, anem a dir, per intermediar, per entendre'ns, no? Perquè ens entenguem d'aquesta manera, això una. Segona, és cert que Europa ha de tenir més capacitat, perquè no sé, tu sabràs millors números, però em sembla que és Palestina, quants milions de refugiats té? 1,5 milions sobre els 4 que tenen d'habitants propis? Els turcs en tenen 2 milions, els jordans no sé... Però el percentatge em sembla més elevat en relació a la població autòctona? Em sembla que és Palestina. No, els jordans, Jordània i Líban potser. I tenen acollida gairebé la Sí, meitat de la població, quasi 1 milió, 30%, sí, no tant no, perquè ja també tenen palestins, però els siris són menys. Però imagina't, o sigui, poden tenir aquesta capacitat, però clar, aquí posant estructures, posant camps, jo diria quasi d'acollida, digue-li com vulguis, no? Tindríem els professionals per donar els serveis, per anar-los integrant, per anar-los també, perquè s'ha de començar primerament per inserir-los en llocs on van, que sàpiguen integrar-los realment. Els has de donar el permís de treball. Si a Europa tindríem aquesta capacitat o la tenim? Sí, ja, la capacitat hi és. La capacitat sí, però tenim la gent però hi ha d'haver-hi la voluntat. Ara als grecs els havien promès en les últimes cimeres que els enviarien professionals dels estats de duanes de Frontex, de l'Agència de Fronteres Exteriors, per ajudar-los a gestionar. Només ha arribat la meitat del personal promès. Però amb ells ja se'ls amenaça, ja han posat en marxa el rellotge, en 3 mesos els foten fora de Schengen. I també més. Però és que a més aquests centres d'acollida que es van decidir, la seva capacitat és inferior al nombre de gent que arriba, però això ja és un... I no sé si han arribat les màquines de control per registrar les huelles dactilars, perquè fa un mes no hi eren, i les havien promès, llavors se'n faltaven. Bueno, sí, esclar, però si no... Això està esdevenint massa pessimista i massa desolador. No, home, però és que és la realitat, no sé. Bé, aleshores... Deixo l'optimisme, tu una nota optimista. Em demano una nota optimista. Jo penso que hi haurà acord a la cimera de març. Encara que l'Isabel digui que no hi ha cap acord ideal... No, jo no dic que no hi hagi acord, jo dic que potser hi haurà un acord, però que serà paper mullat com els últims. Jo el problema que veig ara és Grècia. Grècia, en 3 setmanes, la situació pot ser explosiva. 3 setmanes, no més. Això serà abans del proper dijous. D'aquí a la cimera, sí, perquè la reunió de Viena va acabar de segellar el pacte de que es tanca la frontera i que només pugen sirians i iraquians que tinguin papers. És a dir, els afganesos ja no els deixen passar. I ahir o abans d'ahir el ministre grec parlava que ja s'estava fent una bombolla d'uns 20.000 persones que s'estaven acumulant a Grècia. No sé si i havien hagut d'enviar uns autobusos a recollir gent de la frontera de Macedònia per tornar-la cap a dintre i allotjar-la allò. Però esclar, és un país que ha tornat a entrar en recessió, que porta 8 anys de crisi, que el PIB ha caigut més d'un 4%, que els ingressos han caigut un 20% a l'ingrés per càpita, que té un 37% de la població amb risc de pobresa, que hi ha la meitat de la població jove sense feina. Vull dir que, esclar, és un país que no té recursos i que li han obligat a adoptar unes retallades de pressupost ara al desembre de 7.800 milions d'euros, si no em falla la memòria, dels quals 1.800 eren per retallar un cop més les pensions. Bé, pensions de les que depèn molta gent, com aquí a Espanya,
per mantenir, amb la pensió dels avis es manté la família sencera. Bé, per consolar-nos davant de tanta desolació, el meu únic missatge d'optimisme és que el proper dijous europeu parlarem de política exterior americana. Americana. I l'efecte que té amb nosaltres, però com som amics dels americans, ens va millor que els russos, que són enemics dels americans. És l'única nota optimista que se m'acut. Vindrà el Donald Trump? Trump? El dijous europeu no estem preveient nosaltres sobre la campanya de la Hillary, però això serà el mes de maig. Moltes gràcies per haver vingut. Això es penjarà al canal YouTube de l'Ateneu i farem una entrada al blog de l'Ateneu i com sempre els animo a que ens facin publicitat del blog, del compte Twitter i del canal YouTube, perquè així tindrà més difusió un acte interessant com el de l'Eliseu. Li agraeixo moltíssim la seva presència, que no pas la concurrència d'avui, que agraeixo particularment. Bona nit a tothom. Moltes gràcies a tots.